I primera encesa. Foc a la bèstia. Drac. Aplaudiments per aquesta primera encesa en aquesta pallada final. Barrets de palla amunt. És el torn dels crits, dels ànims del públic, molt jove, com hauran pogut observar. El present ara a la plaça de l'Ajuntament, en aquestes primeres files. Disposats a acabar de cremar aquestes samarretes, la majoria d'elles dissenyades, creades i fetes per aquesta Festa Major 2011, una altra de les tradicions que mica en mica s'ha anat imposant a la Festa Major de Sitges, juntament amb la del barret de palla, que no pot faltar per protegir-se de les espurnes que llancen, en aquest cas, drac i àliga. Hi haurà més encesa, de moment veiem que no marxen, que res es mou, estan carregant les bèsties, portadors preparant-se. L'àliga. Barrets amunt, això significa que ja no hi ha foc. La pólvora i el fum que crea aquest ambient a la plaça de l'Ajuntament tenebrós. Algun que es queixa d'alguna cremada. Són les espurnes que travessen la samarreta, són les marques de la Festa Major, marques viscudes, senyals que ens recorden i ens recordaran per sempre més que vam ser-hi. I és el torn dels càntics. Estan sentint el so, el ritme que marquen els timbalers del drac i de l'àliga, junts, plegats, malgrat la rivalitat amistosa que hi ha entre totes dues bèsties. En aquests moments, igual que en l'ofici, s'ajunten per tocar plegats. El drac i l'àliga de nou carregats i de nou foc a la bèstia. Quines ganes de festa que hi ha a Sitges
Esperem que l'estiguin sentint tant com nosaltres. Aquí ningú vol que s'acabi aquesta festa. Es neguen a posar fi al Sant Bartomeu 2011. I bona mostra és la quantitat de gent que hi ha a hores d'ara a la plaça de l'Ajuntament de Sitges demanant més foc, més timbals i la Liga que carrega. Per tant, hi haurà nova encesa. El drac també carrega, ho veiem al final, al fons de la pantalla a l'esquerra. Poc més de 5 minutets perquè siguin les 11 de la nit. Aquí ho veuen com l'àliga, la cua de l'àliga està tota carregada, també el morro del drac. I de nou, foc a la bèstia. Més aplaudiments, veurem si drac i àliga s'animen a fer una nova encesa o si opten ja per donar pas als gegants. De moment el públic, però, sembla que demana més foc. Hi haurà nova encesa, estem veient com s'ha carregat de nou el drac. Déu-n'hi-do les carretilles que s'han reservat per aquest moment. L'àliga també a punt per fer una nova encesa. Últimes carretilles que es col·loquen, en aquest cas el bec de l'àliga. Els que s'ho miren de més lluny, de més a prop. I més aplaudiments per aquestes dues bèsties, drac i àliga, àliga i drac. Càmeres que capten la imatge, la instantània. Moltes d'aquestes imatges segurament després participaran en concursos de fotografies de la festa major, alguns organitzats per l'Ajuntament, altres per altres entitats. Avui en dia, amb la quantitat de càmeres